los momentos de ayer? ¿Qué pasará con todos los momentos de ayer? ¿Qué pasará con todos los momentos de ayer? Dia 13 tots anem a votar i sapiguem doncs, si volem votar que sí o volem votar que no, això ja depèn de cadascú, però sobretot que demostrar que la nostra ciutat és una ciutat que és una ciutat madura i que és capaç de demostrar fer una demostració de civisme i una demostració de democràcia, d'acord? Penso que la consulta popular està molt bé, tothom ha de tindre el dret a pensar i a opinar lliurement. I quan les consultes populars ens semblen una bona manera de que la gent del poble pugui expressar la seva opinió davant de l'administració, ja que l'administració sempre ens queda molt llunyana i clar, a vegades no coincideixen les opinions dels polítics o de les persones que ens manen amb l'opinió general del poble. Bueno, que està molt bé això, però tinguent en compte que no arribarem a un món, no es perd el temps, però quasi. Hi hauria d'haver una mica més d'espenta aquí. Crec que és important que se'n facin perquè genera una participació per la gent. El que passa que no sé fins a quin punt els nostres polítics les tenen en compte per posar-les realment a la pràctica. O sigui, que el resultat després esdevingui un fet polític. Mirando al espejo para recordar lo que uno olvidó. Siento en mis venas que imposible repetir el rumbo. Y quiero olvidar todo y empezar de cero. Tengo una canción y muy poco dinero, espera. Ara ja fa 300 anys i estem més units que abans. Vota, això ara. Sento que el temps no para de treballar. Desembre ens ha convocat a tots per anar cap a les urnes per estudiar el nostre. Aquesta vegada sí que he de votar. Jo no sé votar i El primer motiu ja participar, és el principal motiu. Diu què pensa de la TV. Sí que et surten els títols que dius cada 4 anys pots opinar a la TV, però és que no hauria de ser cada 4 anys, hauria de ser cada cop que algú pogués dir això que ens importa a nosaltres, vine i vota.